Mireu què ens ha passat amb una comunitat que administrem. Vam fer la reunió ordinària i, com sempre, es va presentar el pressupost pel proper any i el van aprovar en junta. Es canvia de junta i de president i fins aquí tot correcte. Al cap d'una setmana ens truca el president i ens diu que el pressupost que es va aprovar l'ha reduït amb un 25% i que està molt content perquè la provisió de fons a cada veí ha de ser inferior. Tenim una reunió amb ell i veiem que el que s'ha dedicat és a reduir despeses que per llei són obligatòries que una comunitat de propietaris tingui. La primera despesa que ha reduït és l'assegurança. Una comunitat sempre ha de tenir l'assegurança de l'edifici. La segona despesa que ha reduït és que ha eliminat els riscos laborals. Les comunitats són considerades un centre de treball per tercers i han de tenir els riscos laborals. Està molt bé que els presidents siguin gent proactiva, però mai un president unilateralment pot començar a reduir partides que ja han estat aprovades a la reunió ordinària. Coneixes les obligacions de la teva comunitat? Contacta'ns i t'ajudarem.